ara lo interessant serà el debat per veure què ens aporta la, què ens aporta la supervisió, però sobretot quins punts de millora, vostres i meus, i poder seguir construint, co-construint, que aquesta és la idea. Jo donar les gràcies a l'Anna per aquest recorregut, que crec que ha estat molt, molt interessant. I jo pensava mentre parlava, no, una de les coses que em venia, no, que molt al principi d'ahir entrar a treballar, que crec que no sé si algun supervisor o alguna de les companyes em va dir que tots tenim família, val? Però treballar en família és molt complicat. No? Llavors, doncs, jo crec que amb els meus anys això ha estat un tema, no? Que sempre ha estat allà, és a dir, doncs, tots tenim família, no? Tots tinc un pare, mare, germans o no, fills o no, però quan et poses a treballar en família la història és una altra, no? És a dir, doncs, i necessites, no, de tot això. No? És a dir, doncs, i quan sentia parlar amb l'Anna, jo no tinc el gust de poder sentir-la cada vegada que hi ha supervisió, però sí que tenim contacte directe, i feies aquest resum de moltes coses, a mi encara deia, ostres, no, és que cada vegada és més complicat, no? Llavors, tenim famílies molt més complicades, no? I tots, jo crec que els que portem molts anys a l'equip ho hem anat veient, no? Que les famílies s'han anat convertint, no? En moltes altres coses, no? I llavors això fa que la nostra tasca sigui més complicada. No? Llavors, doncs, bueno, amb l'Anna plantejàvem, no, aquesta tercera part, no, una miqueta, doncs, amb això, no? Quines aportacions vosaltres podeu fer, no, com aquest espai de supervisió, i què us omple, què no us omple, què fem, vale? I mirar, no, com millorem aquest espai. Sí que és veritat, una de les coses que dèiem amb l'Anna, que hi ha un canvi, no, de la supervisió en directe, doncs, en ara que la fem online, i estem intentant buscar, no, quin seria el millor recorregut. I estem en ello, no? Però a vegades la tecnologia, caçar la tecnologia amb allò que ens va bé, doncs tampoc és tan fàcil, però crec que al final, no, Anna, trobarem algun recorregut que ens ajudi. No? I després aquests reptes de futur, no? El que ens deia la Mercè, no? Llavors, que tothom es pugui sentir a gust quan supervisa, doncs, que ens ajudi aquesta cohesió d'equip, recollim tot això, i ara, doncs, bueno, us donem la paraula a vosaltres perquè pugueu anar portant, no? I a partir d'aquí, bueno, també dèiem amb l'Anna, faríem un resumillo de tot allò del que ha sortit, doncs, perquè després de les pròximes sessions, i també per nosaltres, no? per la subdirecció, per la secretaria, per la responsable, poder recollir aquelles coses en les que també nosaltres potser podem fer coses, no? Per millorar aquest espai, perquè sigui, doncs, molt més productiu i molt més de qualitat per tots. Per tant, us deixem la paraula a vosaltres i us animem. Vinga, Mati. Gràcies pels ànims, Anna. Bé, jo primer de tot agrair-te la feina que fas i que vens fent des de fa molts anys. Jo sóc una d'aquelles que n'ha vist molts supervisors en aquest equip. Per mi és un espai bàsic. Mati. Ah, perdó. Per mi és un espai bàsic, imprescindible, tant com tenir cadira i ordinador, quasi. Com què? Tant com tenir cadira i ordinador per poder treballar. És un puntal. Per nosaltres és un puntal, a banda de per la qüestió més professional de la feina que fem, més de la tasca, del suport que ofereix l'espai per poder fer la nostra tasca principal, que és la de fer aquests informes, aquestes avaluacions de família. Penso que també és una tasca i és un espai molt important, que ja s'ha dit, d'acompanyament a l'equip. I aquest acompanyament, en un sentit ampli, comporta moltes coses, no? I una de les coses que tu has assenyalat és aquesta cura i aquesta prevenció de moments d'esgotament, perquè la càrrega que tenim personal, la càrrega que podem tenir laboral, la càrrega del context, perquè el context en el que treballem és un context una mica hostil, sí, ho diríem, no? I llavors és un espai que ens ajuda molt a nosaltres, és un espai el que a vegades tenim necessitat d'abocar coses, ja no tant de les famílies que atenem, sinó de com nosaltres ens sentim enmig de determinades situacions, no? Qualsevol equip que se supervisi té un component també en la tasca que professional que fa, que és l'organització
de la qual depèn. I a vegades aquesta organització i les característiques d'aquesta feina és un element important també a considerar. Per això, bueno, agrair la feina que fas, perquè tu això ho reculls també moltes vegades i generes aquest espai, no?, de poder nosaltres també reconduir aquestes situacions i donar-nos una altra mirada. Gràcies, Mati. Davant això, Mati, a vegades també és cert que l'Anna, a vegades, quan veu, no?, situacions de l'equip que li preocupen, també ens les transmet, per intentar, doncs, fer aquest bolqueig, no?, o aquest traspàs, doncs, de situacions. És veritat, doncs, que una de les coses que pensava i que potser l'Anna que també, no?, ens passa, que és un equip que està en constant moviment, no?, i que tampoc això ens ajuda, no?, a vegades, doncs, tenim molts canvis, no?, moltes situacions en les que a part de, no?, de tota la feina i tot el que ens implica, doncs, aquests canvis de gent, de personals, de gent que s'incorpora, que ve, que va, també fa, doncs, que a vegades sigui una tasca també molt complicada, no?, de fer aquesta cohesió que demanava la Mercè i que tots busquem, no?, però que això tampoc ens ajuda, no?, llavors, i l'Anna també els ha vist, no?, durant aquests 6 anys has vist un recorregut de molts professionals que van, que venen, que això també fa, no?, que no ho hem donat, doncs, jo no crec que no sigui perquè la feina no sigui atractiva, sinó pel que deia, no?, per aquest burnout, per l'estrès, per el que ens genera, és a dir, doncs, bueno, doncs perquè tot això ajuda, doncs, que en un moment donat necessitis posar un peu i dir, frenar una mica tota la dinàmica. Mm-hmm. Sí, sí, és així. És així. Jordi. Sí, Anna. Bé, jo el que volia explicar és una mica, fer una mica una metàfora del que a vegades suposa la supervisió quan t'enfrontes a una família especialment complicada, no? Vas traient eines, les que tens, però a vegades et queden curtes o no acabes comprenent o acabes veient que et serà difícil fer l'informe, no?, perquè no acabes de veure clar. A vegades tens el suport de les coordinacions, però a vegades tampoc et funcionen, i al final, quan sempre saps que queda la supervisió, saps? I això és com una seguretat de dir, mira, si no, sé que hi haurà la supervisió, la pots demanar, no? I això crec que té un valor incalculable. I mai s'ha portat un cas de supervisió, almenys en el meu cas, i no m'ha servit, no? Vull dir que jo crec que té molt valor aquest espai i la manera que ho fas i els companys, les aportacions que fan. Això, primera. I segona, també volia comentar que a vegades amb aquest fet de que els companys, no tothom exposa, no?, aquest punt que ha sortit, dic que els més antics també tenim part de responsabilitat en això, no?, que a vegades ens és molt fàcil parlar, acaparar més espai, ens sentim més segurs, de seguida podem opinar, no?, perquè ens hem trobat en múltiples situacions abans que els anys et van donant aquesta experiència, no?, i jo m'he trobat a vegades que seria molt fàcil, però que també t'has de posar una mica de fre per dir no, que també parlin altres veus, perquè si no acaparem molt i a vegades és complicat. No? També dic que jo quan vaig començar en aquest equip també vaig trigar molts anys, no?, a poder aportar la meva veu, vull dir, no em sentia pas segur tampoc, i bueno, vull dir que al final també és un procés personal d'anar agafant confiança i que els més antics també et deixin, no?, i puguin regular una mica la seva veu. Gràcies, Jordi. Que important això que dius, no? Primer de poder-nos regular entre nosaltres, no? Sóc el que aporta més casos, venga, va, però cedeixo als altres, poder jugar amb tot això i que tots ens puguem atrevir, perquè a vegades són temes de vergonya, de sabré prou, en sabré suficient, i en sabeu moltíssim, tots. És que els que s'acaben d'incorporar, que avui hi ha aquí unes quantes persones, no?, gent que per mi són noves, les aportacions que fan són interessantíssimes també, perquè venen amb un altre bagatge, d'un altre estil, d'una altra manera de fer, però tenen la mirada també de la família, dels infants, del dolor, del que necessiten, i a vegades és, ostres, entrem en un entorn que és nou, que és diferent, que en saben molt, que pensem que en saben molt, però no mirem que encara que siguem nous també en sabem i també aportem, no? I aporten coses que a vegades nosaltres anem més coixos, no? I ens enriqueixen, i poder descansar amb això, confiar que el company m'ajudarà i confiar que em puc deixar anar
i puc compartir els meus neguits i els meus dubtes i que no passa res, perquè la meva tasca, que espero anar-la aconseguint cada vegada millor també, és crear aquest espai segur. Aquest espai segur que deia que necessiten els infants, ho necessitem els adults. I aquestes necessitats de reconeixement, validació, presència, normalització, la posem en els infants, però la necessitem els adults. I necessitem poder estar en un entorn segur i de confiança que ens permeti ser. No aparentar si ser més o ser menys, no. Ser i poder compartir les ansietats. Per tant, gràcies per tot això que comenta, Jordi, perquè hem d'anar cap aquí i jo també he de millorar per fer que qui no presenta, presenti. No? És tasca meva també. Jo afegiria també, Anna, una mica el que deies abans de les famílies, no? Que a vegades hi ha regles implícites o explícites, no? Llavors, doncs, a vegades, i perdoneu-me, és a dir, doncs, que a vegades a l'EATA som un poc sectarios, és a dir, doncs, en el sentit de que tenim unes dinàmiques de feina i aviam, i que a vegades també ve per la pròpia feina, per la, bueno, doncs, fan les coses funcionen de determinada manera i funcionen, i els nous també poden aportar, no? Aquesta part, aquesta altra visió de que hi ha coses que es poden canviar i que potser ens hem d'atrevir tots, no? El canvi és una de les coses que ens acaba costant a tots moltíssim, però que hi ha coses que es poden canviar, es poden fer d'una altra manera. Evidentment, doncs, s'ha de consensuar, s'ha de parlar, però que podem aportar moltes coses, no? Llavors, doncs, que a vegades també ens deixem portar, no? Perquè com que es fa així, com que actuem així, com que treballem així, doncs anem fent, no? Però no per una voluntat de no fer canvis, sinó perquè a vegades el volum fa que acabis, no? Com una mica com amb els cavalls que porten allò, doncs mirant endavant, perquè en el fons has de donar resposta a moltes coses, no? Llavors, doncs, però jo crec que i animo, als nous, als vells, a tothom, no? A fer aportacions, perquè totes les aportacions i perquè hi ha casos i perquè el que dèiem, no? Per sort, treballem amb una temàtica que les famílies no són estàtiques, no? No tenim totes les mateixes famílies, no tots els divorcis contenciosos són iguals, vale? És a dir, doncs, aquesta família que s'ha, una altra, la següent és totalment diferent, no? Llavors, i a vegades ens passa a tots, no? De dir, ai, mirem el buidat i diu, ah, este caso pare fàcil, no? I dius, junyo, sort que he pensat que era fàcil, no? Perquè després un cop estic posat a dins el cas era de tot menys fàcil, no? Llavors, doncs, bueno. I la dificultat, que això no ho hem nomenat abans, però que sempre ho tinc molt present, la dificultat de que el que ens toca és fer una foto d'aquell moment, no? Només amb els casos de seguiment podem veure l'evolució i podem fer intervencions més en la línia d'acompanyar i ajudar, però la tasca inicial on no hi ha seguiment és fer una foto per fer un assessorament, i això és molt complex. Condensar en un informe todo lo que hubo, todo lo que hay ahora y todo lo que puede venir de pronóstico o de riscos si no hi ha les condicions adequades, déu-n'hi-do. Per tant, és comprimir en un informe molt ben detallat, molt ben exposat i molt ben argumentat coses molt complexes. No, només era un comentari en veu alta, no? Però jo hi dono molt de valor al fet de que pugueu exposar un cas, no? Davant de la resta de l'equip, i jo crec que us reforça com a professionals, no? No només sóc capaç de guardar-m'ho i resoldre aquell cas d'una manera individual, sinó que sóc capaç de posar, de visualitzar el meu dubte com a professional, potser bueno, exposar una mica quina problemàtica tinc per davant i el que a mi em fa sentir com a professional i les dificultats com a professional que jo puc tenir, no? per acabar fent aquell informe. Per tant, jo crec que és una manera de reforçar-te moltíssim davant de l'equip i amb l'equip, però d'una manera també individual. O sigui, com ser encara millor professional, saber acceptar quan necessites aquest suport, aquesta contenció, i demanar-la i buscar-la davant dels teus companys, no? Jo penso que això és una fortalesa. Absolutament, absolutament. I a més, quan partim de les dificultats i de la humilitat de poder compartir, després ens adonem, i no em direu que no, que quan comenceu a exposar el cas, com que us obligueu a ordenar per presentar, us adoneu de lo bons que sou.
de com teniu les coses moltes vegades molt més clares perquè esteu fent l'esforç de comunicar-les i expressar-les. I compartir això i poder sortir de la supervisió segurs de que la línia que portàveu està validada per tots els companys, l'hem validat entre tots, és un descans també. I alhora es retroalimenta, reforça la confiança en vosaltres mateixos. Els que us heu incorporat també podeu aportar coses, ara. Va, que us voleu sentir també, no? Bueno, una de les coses que sí que dèiem amb l'Anna és a nivell del, o també el que deia mentre us ho veu pensant, el que deia la Mercè, no? d'aquesta com organitzem una miqueta la o com podem organitzar, no? I una de les coses que sí que parlàvem era d'intentar, doncs, no sé, doncs, vam parlar amb l'Anna, m'ho invento, de dir, bueno, doncs, si el dia 1 de març hi ha supervisió, a cada grup, doncs, que el dia 25 del mes anterior doncs, hi hagi almenys un parell de casos, no? I si no, l'Anna tindrà una mica, o li dèiem, no? La potestat de dir, bueno, pues, mira, pues, que hi ha el grup i qui no ha presentat durant molt de temps, pues, que presenti tal, no? Per intentar també, doncs, perquè també a vegades provoca una mica d'angoixa, no? Arribar el dia de la supervisió i que potser a vegades no hi ha algun cas i hem d'improvisar, que llavors es perd una miqueta també això que deia l'Anna, no? Aquesta preparació, aquest pensar en el cas, aquesta situació de dir, bueno, com organitzo, què presento, què explico als companys, no? Llavors, no, Anna? Era una possibilitat a proposar-vos, a compartir amb vosaltres aquesta modalitat. També és veritat que quan no heu preparat un cas, a vegades penseu, ostres, i què puc presentar si no me l'he currat, si no l'he organitzat? Però després també heu vist que sempre teniu casos i coses a compartir, sempre, perquè mai ens hem quedat amb una supervisió en blanc, això no ha passat mai. Potser no teniu el cas estructurat, però dins sí que porteu què us està movent d'aquell cas, no? I comencem a tirar del fil i apareixen coses. Ara, si us podeu posar a pensar, vinga, va, què necessito de tots els casos que porto, què és prioritari, què m'està fent més rau-rau a dins, a on necessito més eines, a on vaig despistat, doncs poder-ho pensar dos dies abans, no? Ens garanteix poder fer un o dos casos, i a vegades que n'hem fet tres, amb espai d'hora i mitja, que hem anat a pinyó, pa, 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 i n'hem fet tres, i ha anat bé. Què us sembla això, aquesta proposta? Que hi hagi sempre, com a mínim, un cas. I si no n'hi ha, que jo digui, fulanito. Hi ha el poder. És que, de fet, sempre n'hi ha. Sempre teniu casos. El que parlàvem també era una mica d'economitzar el temps, no? Perquè en el moment que vas al dia de la supervisió i potser estàs 10 minuts o 15 pensant què vamos a presentar, pues ja perdem. És a dir, doncs jo penso que és un espai que tots valorem moltíssim i que hem d'anar, doncs, bueno, ja l'Anna ja va molt a pinyó amb aquesta hora i mitja, però sí que si està preparat un o dos casos és molt més centralitzat i anem amb una via molt més directa, no? Una mica, doncs, aquesta seria la sensació. I jo crec que, bueno, doncs que l'Anna és una proposta que fèiem i que penso, doncs, que estaria bé, no? Pensar o que compartíssiu, no? No sé. Hola, ¿habéis hecho el café todos o no? Estem un poco... també, bueno, digues, Rosa. La meva opinió, eh? Horrorosa la proposta, tal qual. I crec que en un espai de supervisió obligar a algú a que faci el que sigui o que digui el que sigui, em sembla que desvirtua el principi de supervisió. Ara, com a alternativa, hi ha altres possibilitats perquè no es quedi un espai en blanc en l'espai de supervisió. És a dir, per exemple, temes diversos que poden sortir en diversos casos i a partir d'aquí segur que surt algun cas. Per exemple, sempre el mític tema de el pare a Barcelona i la mare viu a Badajoz, per exemple. Per exemple, una parella que tenen valors i cultures molt diferents i oposades i en el moment de la ruptura i separació d'educació del fill és molt més notori que quan estaven junts.
no sé, diversos temes que crec que sí poden ser proposades per part de la supervisora, si a ella li sembla bé, i que segur que surt algú en algun cas o no, però podem parlar d'un tema genèric que es donen en diversos casos i que pot ser molt enriquidor. Per exemple, això ho poso com a alternativa a dir fulanito has de preparar un cas, perquè no sabem com està aquell tècnic en aquell moment. ¿Vale? A nivell professional, a nivell personal i si està predisposat o no a explicar algun cas. Sempre hi ha algun cas que et genera malestar o et genera dubtes. I a vegades et dona temps a preparar-ho o et dona temps a que arribi la supervisió o a vegades no, perquè tens que entregar-lo abans o perquè tens que fer la segona entrevista o perquè abans de fer la coordinació necessites, llavors no arriba temps a la supervisió. No? I crec que els que portem més anys aquí tampoc no sabem tant, perquè les famílies són molt dinàmiques i han entrat molts temes o moltes situacions que no es donaven abans. Per tant, jo tinc sempre la sensació que no ho sé tot, al contrari. Llavors sempre crec que estic igual que una persona nova que ha entrat. Ostres, ara aquest pues no havia tingut mai un cas que el pare o la mare ha intentat matar l'altre, o un que porta a presó 10 anys o un que porta a presó 2 dies, o un tema de trastorn de salut mental molt greu, no ha tingut un ingrés hospitalari, però té bones capacitats per entrar. Com ho endego això? Com ho reestructuro? Com ho plantejo? Doncs jo crec que el saber o no saber, crec que per tothom estem al mateix punt. Tinc la sensació. Bueno, jo crec que tens raó amb que, amb que l'obligatorietat desvirtua l'espai de cura, no? I l'espai d'amorositat amb què ens hem de tractar per poder estar tranquils i construir un espai segur, és cert, no? Però sí que podríem tenir present que preparar un cas per supervisió no és tant he de tenir el genograma fet i he de fer una descripció de, no? Bueno, el que us pregunto sempre, què et demanen, no? Què et demana el jutge i què necessites tu en aquesta supervisió, no? Quina és la necessitat? Aquestes dues preguntes, encara que no portem el cas tot descrit, que puguem posar l'atenció en això, ni que sigui el dia abans, i tenir un esquema de, vale, d'aquest cas necessito això, pam, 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 i el compartim en aquest moment. No? No cal passar tampoc tot un escrit, penso jo, perquè si això ens ha de frenar, que no ens freni, perquè porteu molt volum de feina i no farem que hi hagi un volum extra perquè lo tengo que presentar en bonito i con letra no sé què. No, ja sé que no és així, però que no ens atapeïm amb això, que no ens freni. Bueno, que quan hi ha un cas que et preocupa segurament el tens molt en ment, no? I tens molt, sí. la dinàmica o aquest recull el tens com molt present. No? Jo discrepo una mica, no, el fet amb tu, Rosa, amb el tema de que potser no, si hi ha aquesta segona part, no, de proposar temes, que potser no és un tema de l'Anna que hagi de proposar, sinó que llavors hauria de ser dins el grup de dir, mira, doncs un dia parlem, no, de quins temes ens agradaria parlar-ne i potser pot haver aquesta segona part, no, aquest llistat, però que no sigui l'Anna, no? Perquè potser l'Anna, no sé, m'ho invento, diu, pues hoy hablaremos de los patos del parque, no? Llavors vosaltres voleu parlar d'una altra història. No? Això ja s'ha fet i ja es dona, ja es dona que potser no tens un cas, però tens un tema que vols tractar, ja dic, perquè l'espai de supervisió és lliure, no? O jo l'entenc així, no? L'entenc des de la voluntarietat i la necessitat. Va? Llavors, això que què vols dir, voluntari? Clar, que és voluntari. Acudir, sí, a l'espai? No, acudir no, tu tens sempre el teu espai de supervisió perquè és des de la teva pròpia necessitat està imposat per vosaltres, però imposat més que res el que és l'horari, el participar, l'estar allà, el ser receptiu, el tenir l'escolta activa, el poder donar la teva opinió, tot això és més voluntari i es fa. I tothom, jo crec que d'aquí, d'aquest equip, creu que és necessari, és molt necessari. També opino el mateix, no? Però jo més era el que no m'ha semblat bé és fulanito té que preparar un cas. A mi això em reacciona. Val? Llavors jo proposava, si no hi ha ningú que presenti un cas i la supervisora, o qui vulgui,
pot tenir algun tipus de temes o de petites formacions de píndoles sobre el que ella ha exposat amb el seu PowerPoint. Genial i fantàstic. Sí, com a mesura. Vale, perdó. Com a mesura de no deixar l'esplai de supervisió en blanc. Això era. Vale? Sí? No sé si se m'entès. Sí, sí. No, la proposta una miqueta, i ho hem parlat també amb la Mercè i amb l'Anna, és que a vegades no és només un... O sigui, si de les 8 o 9 supervisions que tenim a l'any, no? Dius, bueno, passa un dia, pues no passa absolutament res, no? Però és que una mica passa més d'un dia, que no hi ha cap cas. Vale? O que improvisem. Jo crec que el que hauríem d'evitar és aquesta improvisació. Una mica per aquí, és a dir, no el fet de dir perquè pot passar, evidentment, doncs, jo què sé, doncs a vegades, aviam, no tothom... doncs perquè et surt un judici, perquè et surt un no sé què, mirem que sempre respecta aquestes situacions, o algú està de vacances aquell dia puntual. Però el que no pot ser, entre cometes, no diré com a norma, com a generalització, però sí que passa més d'una vegada a l'any. No? Llavors això és el que hauríem d'evitar, tinguent en compte que és un espai que parteix, no?, de la nostra necessitat, que és un espai que valorem, que és un espai, doncs, que ens aporta moltíssimes coses, que és un espai que també ens fa treballar i que ens fa pensar, i que la història hauria d'anar per aquí. No? Simplement és a nivell de dir, bueno, doncs, comencem el 2020, bueno, ja hem començat la supervisió del 2023, ara ens falta, doncs, acabar de polir, doncs, com la fem, no?, doncs, perquè sigui fàcil pels equips de fora, però bueno, abans amb el Webex era molt més senzill i ara no, el sistema Webex no el podem fer servir per la supervisió. Bueno, hem de buscar com fem perquè tot sigui fàcil i sigui pràctic per tots. No? Bueno, però això és un tema de logística. No, en el meu grup no ha passat això. Eh? Jo no tinc constància o no recordo haver passat el que ens hagin quedat en blat dient no, i ara què fem. No ho recordo. Eh? Això, clar, tu tens una mirada més àmplia, que tens de tres grups i jo només d'un, i per mi no ha estat així. Sempre hi ha coses, sempre. Més o menys preparades, però sempre apareixen. Què més? Què podem millorar? Amb tot aquest plantejament de si online, si presencial, si fer el mixte, no? A tot això li hem de seguir donant una volta, perquè a mi m'agrada molt més el presencial, a mi personalment, però també és veritat que l'online permet que tots estem equilibrats, tots podem parlar de la mateixa manera, tots ens veiem de la mateixa manera, territoris està molt més còmode, per tant això també s'agraeix. Però per contra perdem coses, no? Com això que us deia abans, no? Que teníem al principi de sortir a la pissarra i posar el genograma i exposar el cas d'una manera més vivencial. I jo també em plantejava, perquè ho he fet moltes vegades amb supervisions d'altres equips, sobretot amb centres, fer exercicis tipus, que això es pot fer en presencial i online no, fer exercicis tipus escultura. A mi m'agrada molt perquè dona molta informació emocional, perquè ens permet connectar molt amb què està passant amb cada membre de la família, no? I és molt enriquidor. Sabeu de què parlo quan dic escultures? Sí, no? La persona que presenta el cas, doncs, vinga, va, anem a escenificar-ho això. I la persona que presenta pot triar, va, doncs tu faràs de mare, tu faràs de pare, tu faràs de fill, no? I anem a posar-nos en aquella situació i dona molta informació. Ens permet reflexionar, que obre el debat. Però això online és molt complicat i a mi m'agrada treballar així. Bueno, no sé, pensem, no? O fer un mixte, no? Com, bueno, ho hem dit moltes vegades, de fer un mixte, anar alternant online total amb la següent de mixta online presencial, no? Online per territoris i presencial per Barcelona, i anar combinant això. No? Sí. Esther? Sí, sí. Bueno. La idea és una mica buscar el sistema que sigui més adequat. ¿Vale? Llavors, clar, a territoris, per exemple, quan venen, doncs, els implica perdre, bueno, entre cometes, per fer una sessió d'una hora i mitja, doncs implica, no? Pues 5-6 hores, no? Tarragona, Lleida, Girona, per tant és tal. Però sí que és veritat que abans quan fèiem el sistema del Webex, no? Crec que era bastant més fàcil que ara per Teams. No? Bueno, ara m'han donat una mini solució que haurem de provar, intentarem provar-la el dia 1 de març. Pero, a ver, yo ya sé, soy la cordi, tampoco tecnológicamente hago lo que puedo, pero no sé más, ¿vale?
intentarem provar-ho, vale? Llavors aviam com funciona. I l'altra opció de fer-ho de tant en tant presencial és el que li deia l'Anna, no? És a dir, doncs bueno, s'hauria de parlar amb els caps territorials, veient què els hi sembla, parlar amb la Mercè, i no és tan factible com poder-ho continuar fent així. Sí que és cert que quan van començar veníeu tots a Barcelona aquí al CECFE a fer-la presencial, que a l'online vam tardar una miqueta a instal·lar-la. Sí, al principi veníamos aquí, sí, quan empezó Anna estaven... en presencial. No sé què us agradaria, m'agradaria sentir, no? Doncs si reptes, coses a millorar, alguna cosa doncs que se us acudís que es podria fer també, doncs per la Laura volia. Sí, jo volia comentar, és que de fet potser ara ho acabes de contestar, eh? No sé, com he estat uns dies així, que no he estat a la feina, potser ja això m'ho he perdut. Però a territori el que ens passa, tenim algunes dificultats que són de tipus purament tècnic. Des que es fan les supervisions presencials a Barcelona, ens costa molt seguir la supervisió. Perquè sí que et veiem a tu enfocada, però després quan parlen els companys no els sentim, ens perdem. És a dir, a nosaltres, parlaré per mi, jo potser aprofitava més les supervisions quan, i això no és una proposta, però perquè no és el millor, però jo l'aprofitava més quan tots estàvem online, perquè veia les cares de tots, no? I les veus els sentia, no? Bé de tothom, que no pas ara, tot i que entenc que s'ha guanyat en qualitat per l'equip de Barcelona, però pels de territori sí que ens costa una miqueta, ja. O almenys a mi. En no soc conscient resta. Totalment, sí, sí. Clar, a Barcelona és un rotllo. Ja. Repeteix amb micro. Nosaltres jo almenys per mi és molt incòmode l'online, perquè a més el diàleg és incòmode, el mixta. No, el que estem fent ara. Bueno, clar, quan estan a la sala. També, perquè no saps mai si algú va parlar o no, t'esperes, llavors es queda com tot molt entretallat. O sigui, per mi no hi ha un diàleg fluid i com el presencial, evidentment, o com ens feia per Webex, que era bueno, com a mínim ens veia o ens sentia, i no sé si hi ha una manera tècnicament... Bueno, la proposta que m'han fet ara des de l'Adriàtic és que intentar fer tots els que aneu presencial, tots porteu l'ordinador, vale? Connectar l'ordinador sense veu, o sigui que només es parlaria per un ordinador, però almenys els de territori veuríeu a tothom, i quan algú parla sabríeu que està parlant la Mònica, no l'escoltaríeu sinó sabríeu que està parlant la Mònica. Però això ho hem de provar-ho. Què? Com connectem tots els portàtils? No, tu tindries, com que hi ha wifi, tu tindries el teu ordinador amb el Teams, tu connectaries amb el Teams i només connectaria amb una pantalla gran. Bueno, és un poc així, és que esto yo lo tengo que ver también. Què? A la gerència hi ha wifi. És l'única planta de la... Bueno, l'única part de la Ciutat de la Justícia que hi ha wifi. Jo sempre reivindico la presencialitat, encara que sigui per una part de l'equip, perquè la dinàmica, per mi, estic d'acord amb la Mònica, és totalment diferent. I jo estic bastant cansada ja de l'online des de 2020, de les reunions de l'equip també, i per mi és molt més dinàmic i el contacte és molt diferent amb el presencial. Estamos en ello, eh? No, us asseguro que no és senzilla, llavors, però a veure, intentarem l'obsessió de l'1 fer-la així. Jo també entenc, doncs que després a la sala s'acopla, bueno, és que la sala nostra a Barcelona és molt complicada en aquest nivell, i quan estan tots allà, només que un o un estigui parlant per telèfon o algú passi i algú tingui el micro obert, se sent tot. Entonces, bueno, buscarem el sistema. I la sala on ho hem fet últimament ens criden l'atenció. Bueno, sí. Sí, jo... sí, ens esperem massa. Sí. Jo seguiria una mica la línia de la Elsa. La línia de? De la Elsa. Jo abogo
presencial. Ja sé que des del punt de vista de territoris és un altre món i són unes altres necessitats. A Nyosà hi havia supervisió als diferents territoris. No sé, també és una proposta a poder valorar-la. El que passa és que hi ha una pèrdua. Si l'equip, si cada equip té la seva supervisió, perdem espais de relació, sí, d'interrelació, sí, entre nosaltres i no ens coneixem. Això és una pèrdua. Però en tot cas jo penso que l'alternativa és valorar guanys i pèrdues, perquè la presencial comporta uns costos afegits per la gent de territoris, com podria ser el desplaçament i el temps. La qüestió està en que nosaltres valorem el temps com a temps perdut, perquè estem orientats a la tasca pura i dura. Llavors, clar, si és aquesta és la mida, doncs clar, és temps perdut. Pot ser temps guanyat per a altres coses. Però vaja, jo trobo, no sé, provarem aquesta opció ara, però la presencial, i fins i tot jo recordo en el nostre grup amb gent de territoris també abogar perquè de tant en tant puguin venir presencialment, perquè el que es comparteix és diferent i poder aprofitar també per fer altres tasques o altres qüestions, no? que es puguin aprofitar. Tu deies, nosaltres havíem vingut al centre d'estudis jurídics, en un determinat moment fins i tot va haver-hi un supervisor que anàvem al seu despatx a fer la supervisió, i sortir de l'espai físic de la feina és, bueno, al meu parer, opinió personal, dona molta, molta qualitat, molta. Ah, sí? Sí. Ahí lo dejamos. I aquí som uns quants que hem viscut aquestes experiències. Espera, que l'Anna us envia el seu despatx ara, la supervisió. No, segur que no, perquè no tinc un espai, però bueno, a Eduvic sí que podria ser, però bueno, no sé, podem mirar, eh? Però clar, jo pensava que quan anàvem a Ausiàs Mar era un trasbals per tothom i per això es va proposar però la Ciutat de la Justícia. Però és un trasbals perquè nosaltres, qualsevol cosa que sigui, jo crec que és una qüestió nostra, qualsevol cosa que sigui interpretada com a pèrdua de temps, no dia per entrevista, no dia per, no estona per informe, ho vivim des d'una sobrecàrrega, però això és una qüestió nostra, de dinàmica d'equip, entenc? Perquè jo considero que som un equip orientat a la tasca i els espais de reflexió no sempre són viscuts com un benefici. A vegades són viscuts com una càrrega, eh? I torno a dir que això és una opinió molt personal. Però, bueno, el poder tenir, almenys des de l'experiència, del que suposava, quan una vegada tens l'hàbit de que tal dia, a tal hora, has de marxar i fas la supervisió en un escenari diferent, al final t'acaba portant també coses positives. Et ventiles més i integres més tot el que apareix en l'espai. Sí. Sí, sí, el context és un punt important sempre. Bueno, no, i tant, el context és molt important. De fet, és metafòric però real, no? Surs d'allà i per tant poses una mirada diferent, amb una perspectiva més àmplia. Com ho veieu això? Bueno, voy a hacer un poco d'advocat del diable, eh? També era cert que quan anàvem a fora de la supervisió també hi havia més faltes d'assistència, perquè sempre hi havia històries, doncs perquè el fet de fer la Ciutat de la Justícia, doncs per aquesta orientació a la tasca que dius, doncs et permet fer altres situacions, però després també hi havia més faltes, no? De dir, doncs perquè al cap d'una estona tinc o entro un moment o vaig un moment. Clar, pensem també que quan estàvem aquí o estàvem per aquí i havíem d'anar al centre era molt més fàcil. De Ciutat de la Justícia, per exemple, aquí al CECFE o quan estàvem a Ausiàs Mar al CECFE, hi ha una excursió bonita. Bueno, territoris ho teniu pitjor, però... Més coses que vulgueu aportar. Les persones noves teniu alguna cosa a aportar? Maria Antònia. No sé, ara qui ha comentat, el fet d'haver-hi dos grups,
sí que jo ara, des de la novatesa, sí que em pregunto el per què d'aquests dos grups, perquè jo, per exemple, l'altre dia, per una qüestió de logística, em vaig incorporar a un altre grup i vaig tenir una vivència molt diferent. Tampoc és per entrar-hi ara, però sí que veus que perds riqueses i que et perds moltes, moltes altres experiències. No? En relacionat amb això, abans parlàvem del fet de que no hi ha participació. Pot ser que no hi hagi participació, pot ser que no hi hagi casos presentats. Jo l'enfoc el posaria des del punt per què no es presenten casos. No? Penso que és interessant saber doncs, per què. No sé, sobrecàrrega de feina, falta de confiança, falta de permís per presentar el cas, autopermís, em refereixo. No sé, penso que és un tema interessant a parlar i que potser a la supervisió es podria exposar això. Ho recullo. El tema de dos grups és... Bueno, inicialment van començar per tres, ara per un tema també vam decidir fer dos grups i dos és perquè si hi ha 20 persones és complicat, imagina't si fossiu 40, no?, cada grup. Sí que és veritat doncs, que al final, bueno, sí que una de les coses que en el seu moment vam decidir va ser doncs, que fossin grups més o menys equitatius i estables, no?, que hi hagués gent de territori dels dos grups i que hi hagués doncs, més o menys igual de treballadors socials, bueno, la mateixa quantitat d'un grup a l'altre de treballadors socials i de psicòlegs. Llavors, clar, això cada setmana o per fer grups no podríem anar canviant. No? És a dir, doncs, i dos grups era perquè per un tema doncs, de 20 persones doncs, ja és un grup suficient doncs, per poder, tot i que també és gran, doncs, per treballar. Sempre falla algú, sempre hi ha alguna història, amb la qual es quedeu doncs, no, 15, 16, 17 no? cada vegada. I la idea per això hi ha dos grups, no? Perquè 40 i pico seria molt poc manegable. No? Des de fora sí que veus, jo he vist diferència i també ara al sentir-vos parlar i sentir parlar que en un grup hi ha participació i en un altre no n'hi ha, em faig preguntes, no? I el tema aquesta de... Digues, segueix. I el tema aquesta de, perquè per mi seria molt interessant, clar, ara en aquests moments estic en plan esponja total i pels que som nous, jo almenys parlo per mi la supervisió és un luxe, he estat amb altres feines que hem fet supervisió i sempre ha estat un luxe, és un espai de cura imprescindible, l'aportació que et fan els companys, l'experiència, el que t'aporten, bueno, és una formació bàsica, bàsica. Per mi n'hi hauria més. No, anava a dir, Maria Antònia, que jo no tinc l'experiència de que siguin dos grups tan diferents. Potser clar, s'ha de veure això transversalment, no? Que portis més temps i que haguessis pogut canviar de grup més vegades, que no és l'objectiu, tampoc, l'objectiu és mantenir els grups estables, però jo no tinc aquesta vivència. No? Potser ha coincidit un dia... De que siguin tan diferents. No? Potser ha coincidit un dia que t'has canviat de grup i... No. Està bé, està bé. Bueno, respecte a això que deies, penso que és una bona proposta que dins l'espai mateix de supervisió pugueu treballar aquest tipus de qüestions. No? Jo crec que el Jordi abans deia una cosa molt interessant i era, jo vaig trigar molts anys, no, deia ell, a poder supervisar un cas. És cert que tots fem un procés, no és fàcil posar-se davant de l'altre i explicar, no, on ens sentim vulnerables quan et sobreentens més vulnerable que ningú. No? Però primera qüestió, recordeu-vos tots de quan vam començar, ningú en sabíem, ningú. Tots n'hem après, no? Amb la qual cosa... Jo crec que el repte, quan jo em referia abans al repte, em refereixo al repte de poder acompanyar el que ara arriba a poder fer el mateix procés que hem fet nosaltres, no? amb aquesta amorositat de la que parlava l'Anna. No? Treballem en un tipus de qüestions que no tenen solucions úniques. O sigui, no hi ha una manera d'arreglar una família. No? Plantegem una sèrie de qüestions que ens preocupen a tots
I sabeu, perquè l'experiència ens ensenya, que una família amb situació bastant semblant a una altra no té sovint la mateixa forma de resoldre. No? És a dir, no ens serveixen les fórmules. No? Quan un arriba vol fórmules i de cop te'n dones compte, i és el, jo crec que és el primer xof, no? Que no n'hi ha. No? Però jo em referia a això, no? Que puguem tornar a aquell moment en què en començàvem, que no en sabíem, i veure el company com això, no? I amb aquesta idea de que no hi ha una solució única. Jo em referia a aquest com a repte. No? Tècnicament som un equip molt potent. Humanament encara ho podem ser millors. Jo em referia una mica a això. Hola, bon dia. Jo no sóc de cap ATAF. Jo sóc agent dels Mossos d'Esquadra, del grup Potència la Víctima. Fa 17 anys que estic en aquesta unitat. Jo em vaig apuntar perquè em va semblar interessant el títol, i quan han començat a presentar aquest seminari he pensat que era com un bolet entre vosaltres, no? Perquè al principi no hi acabava d'enganxar el que em podia a mi aportar, no? Però escoltant a tu i ara a la Mercè, nosaltres també moltes vegades tenim aquesta sensació de que no podem ajudar a ningú, o que podem ajudar a totes les zones que venen, o que cada cas, lògicament, com deia la Mercè, és totalment diferent, no? I una de les coses que m'ha agradat i que m'he quedat amb el que deies, que ho tinc aquí apuntat, sobre els patrons de resposta adaptativa de la congelació, la lluita i la fugida. Jo fa molts anys que també a mi m'agrada molt formar-me i dono classes a l'escola de policia, i me n'adono que moltes vegades moltes zones que venen a comissaria estan congelades. Jo no li havia posat mai aquesta paraula, simplement els he dit a les zones que a vegades aquest procés és molt difícil de poder denunciar, d'arribar a una comissaria després de 25 o 30 anys de maltractaments, a més a més també tot el que comporta tenir nens petits, moltes vegades també agredits sexualment, i bueno, doncs, a la llarga l'estona que estic aquí amb vosaltres la veritat és que m'ha reportat bastant, i bueno, m'ha agradat assistir. Jo també, el que parlava últimament ara dels recursos que teniu, dels ordinadors, nosaltres a vegades també hem tingut aquest problema, i des d'Arenys de Mar jo me'n vaig a vegades a Sabadell a fer alguna, o escoltar alguna xerrada, i dius, una hora d'anar, una hora de tornar, és com allò que és un suplici, no? Però no m'ha molestat venir des de casa meva fins aquí, he estat una hora i pico en moto, i la veritat és que m'ho ha passat molt bé, i bueno, t'ho agraeixo, i m'he apuntat moltes coses de les que deies. Jo tinc una companya amb la que fa 12 anys que estem davant una taula amb l'altra, i moltes vegades ens fem aquest report, no?, de quan estàs malament perquè sents un nen o una nena agredida sexualment pel seu pare o per la persona que la protegi, doncs bueno, d'alguna manera també ens fem aquest feedback. Era simplement aquesta aportació, gràcies. Que bé, gràcies per aquesta aportació des de fora, no? Que, sí, sí, que xulo poder rebre aquesta mirada. Moltes gràcies. Hola, soc Gemma Moyano, soc advocada, també ara aprofitant que ell ha comentat que se sentia com un bolet, la meva experiència al principi també era una mica similar. Del que ha dit també rescataria que nosaltres al despatx, bueno, únicament portem dret de família, i sí que és cert que en les primeres entrevistes o les primeres reunions jo tampoc era capaç d'ubicar, perquè a vegades no ens podien explicar segons què, i escoltant-te, doncs, sí que és veritat que m'he permès el luxe de fer fotos al teu PowerPoint, una mica també per explicar-ho al despatx, perquè sí que és veritat que moltes dones, també, cada vegada també més homes, es troben com en aquest punt de congelació, per dir-ho d'alguna manera. També aprofitant una mica el que explicava l'Esther respecte a que teniu nous reptes en quant a diferents famílies, això també ens ho estem trobant al despatx, sobretot per component internacional. I el que m'agradaria preguntar, si m'ho podeu contestar, és quan heu de fer
exploracions o entrevistes a persones que no parlen castellà, català o anglès. En adults suposo que és relativament més fàcil perquè al final tots entenem doncs, que ens estan traduint el que diem. Quan es tracta de nens, que això ens ja estem trobant al despatx, pares preocupats, a dir, és que jo amb el meu fill parlo suec, parlo a l'ETAF com ho faran. Per ser sincer, jo no sé massa, perquè no sé com ho feu. En aquest sentit, perquè clar, sobretot ens diuen és que si hi ha una altra persona, si ja hi ha tots els tècnics que hi hagin, més una altra persona que vagi a traduir, el meu fill, o perquè són més petits, no es comportaran de la mateixa manera. Llavors, no sé com ho esteu fent això, perquè també com teniu nous reptes de famílies, no sé si ho trobeu, si m'ho podeu explicar una miqueta. I ja. Teniu la paraula vosaltres. Bueno, aviam, sí que és veritat, també ens hi trobem, que la situació amb els adults ja perds una mica, no? Hi ha l'artificialitat quan tens un intèrpret allà doncs, a la sala amb tu. Amb els nens, per sort, tenim poquets i alguna vegada puntualment sí que hem fet alguna sessió amb intèrpret, molt poqueta. Sí que és veritat que es perd una mica aquesta màgia, aquesta situació. L'altra opció seria tenir algú conegut, però que llavors perds l'objectivitat i llavors tampoc saps, no? Per sort, jo diria que els anys que porto, no sé si hem fet una intervenció amb intèrpret una vegada amb algun nen, però intentem evitar-ho, si tenim ja la informació, doncs perquè perdem aquesta màgia. Vale? Llavors, doncs, bueno, ara, en el cas necessari, ho faríem amb intèrpret. No ens hem extès amb això, però és veritat que els nens, els tècnics els veuen quan és estrictament necessari. Jo en concret em vaig trobar amb un cas en el qual el nen no parlava ni català ni castellà i gràcies a que parlava anglès i tot i tenir l'intèrpret allà vaig fer l'entrevista jo directament amb el nen perquè, bueno, perquè tinc la sort que sé aquest idioma, però en principi vull dir que no va haver-hi problema, o sigui, l'acompanyament el vam fer inicial igualment, no? Perquè se sentís, tenim unes sales que estan més adaptades amb dibuixos de nens, amb joguines, amb tal, vull dir que també òbviament intentem establir un rapport, no, amb els nens. I en aquest cas crec que tenia 7 anys i no va haver-hi cap problema, va parlar sense dificultats i bueno, és qüestió de com ho gestiono. Amb els nens a vegades inclús és més fàcil la interacció, tot i la barrera de l'idioma, perquè mitjançant el joc, mitjançant els colors, mitjançant els ninos, els dibuixos, interactues més fàcilment que no pas amb un adult en moltes ocasions, malgrat estigui la barrera de l'idioma. Vale? No sé si... Sí, des del despatx, en alguna ocasió teniu coneixença que des de que ens arriba a ETAF un cas amb característiques com les que descrius, feu-nos-ho saber, perquè a vegades el que ens passa és que descobreixes que necessites un intèrpret al moment i la cosa no funciona bé, o sigui, no podem cridar al servei d'interpretació, que clar, donen servei a totes les instàncies judicials, a més d'alguns equips. Doncs, si algun cop passés, feu-nos-ho saber perquè nosaltres també puguem preveure. Alguna aportació més? Bé, doncs, si no hi ha res més, jo crec que agrair-li molt a l'Anna, vale, el que ens ha explicat, les coses, la teva saviesa, el teu saber fer, les teves ganes i la teva il·lusió en molts moments, que jo crec que has passat moments també amb l'equip difícils i has estat allà el sostén i que ens has ajudat moltíssim. Bé, i continuar, no? Encetem aquest setè any, no? 2023, amb supervisió, amb ganes d'afrontar tots els reptes que ens depara treballar a l'ETAF i continuar treballant, no? Treballant amb la qualitat, amb el saber fer, amb les nostres famílies, amb les nostres dificultats i intentant doncs, bueno, pues, assumir aquests nous reptes i tirar endavant. Moltes gràcies a tots i ens veiem
l'equip. En 15 dies ens veiem.